Quan mireu aquesta sèrie, procureu ser en una habitació ben il·luminada i a una distància prudent del televisor. Columna Pit! Braç Hook! Boca Mash! Llum Raika! Més! Ara ets de ser més fort! Què és això? Aquesta és la meva justícia! Episodi 1. Kosuke Ueki, la llei de la justícia. La llei de Ueki. Digue'm què és el que vols, quin és el teu desig. Per qui vols arribar a ser ferit? Un gran buit on els somnis estan flotant. Et va tancar els ulls. La tempesta de sorra no s'atura al cor, on floreix la flor del safrà. I ara et sents un xic sol i encara més perdut. El temps que el desert ara treu l'alegria de la tristor. El poder que has rebut es convertirà en passió. El falcó que vola lluny i a les urpes del futur agafaré els somnis pels que ara estàs lluitant, i el Sahara estarà més enllà d'aquest cel pur que sona el jurament i que et conduirà fins al sol. T'estaven buscant. Ara no ens diguis que no te'n recordaves, desgraciat. Gràcies a tu, tros de traïdor, la policia ens va perseguir durant una eternitat i ens va fer suar la cansalada. Ei, que estàs netejant el parc? Doncs ja aquí som. Farem neteja amb tu! Els descuits són el pitjor enemic, saps? Però què? Prendràs mal. Què? Ara veuràs! Què t'has pensat? Ets un desgraciat! Que condena! Ho farà. Escola de secundària Hinokuni, classe UC. Número de pupitre 2, Kosuke Ueki. Paraula preferida, justícia. Tens empat! He vist com et treies un arbre de la mà. Ja ho sabia jo que eres un extraterrestre. Escola de secundària Hinokuni, classe UC. Número de pupitre 31, Aimori. Afició, ser manefla i pesada. Que vagis vestit com un terrestre no m'enganyarà pas. Al final l'has besada, nano. Ei, a vostè el conec? Escola de secundària Hinokuni, classe UC. Tutor, professor Kobayashi, amb el nom Kobasen. Menjar cada testa, la llagosta. Però què fa aquí en Kobasen? Dona, és que vaig ser jo qui li va ensenyar aquest poder. És un capitós que vol dominar la Terra amb una plaga d'extraterrestres disfressats? Ueki, et vaig dir que les normes prohibeixen que es faci servir aquest poder per fer mal a les persones. Per tant, Kosuke Ueki, no tinc més remei que posar-te un bon càstig. Un càstig? Sala de professors. Què? Que vostè és un candidat a rei del món celestial?
Però per què parla de reis ara? Mori, tu m'has demanat que et digués qui era en realitat, oi? Escolta'm bé, amb mi inclòs en aquest món hi ha 100 candidats que aspiren a convertir-se en rei del món celestial. Rei, aspirant, poder, estudiant. I cada un d'aquests candidats atorga un poder a un estudiant de secundària que ell mateix ha escollit. Llavors li hem d'ensenyar a lluitar, i l'aspirant de l'estudiant que quedi en primer lloc es podrà convertir en rei. Com vol que me'n passi que un humà vulgar i corrent pugui ser un candidat a convertir-se en rei? Sóc antiviolència. On és la Mori? Ha anat a la sala de professors perquè en Cubasent l'ha cridat. Ah? No trobes que l'Ueki està una mica canviat últimament? A tu també t'ho sembla? Sí, cada dia que passa li agafo més mania, tu. Em moro de ganes de donar-li una cleta de les que fan història. Les noies li han agafat una mania espantosa de cop i volta, perquè ha perdut el seu do d'agradar a les noies. Un do? La paraula do vol dir que és una mena d'habilitat, saps? Habilitat? És a dir, que el nano perd una de les seves habilitats cada vegada que fa servir la seva capacitat de transformar les escombraries en arbres per fer mal a una persona. Aquest és el càstig del que he parlat abans. I per què li ha concedit aquest poder a l'Ueki, si es pot saber, Deu fer cosa de mig any, més o menys. Quan li vaig preguntar quin poder volia que li concedís d'entre tots els que li podia donar, em va dir... No en vull cap. No en vols cap? Ja, sembla que no t'has adonat de la importància real del que t'estic dient. Guaita, això. Ara t'has quedat de pasta d'amoniat, oi? Escolta, existeix algun poder que pugui tornar-lo a deixar tal com era? Esclar, naturalment. Deixa'm-el un moment. Sí. Què et sembla? Aquest és el poder que permet convertir les escombraries en arbres. És un poder guai, oi que sí? Bé, diguem que aquest poder ha sigut un regal, d'acord? N'hi ha molts d'altres de més al·lucinants que... Aquest ja m'està bé. Eh? Em fa pal triar-ne un. Em quedo amb aquest mateix. Ostres, tu, però si m'he descuidat de comprar cebes. Que et fa pal? Ai, no, em tancaran la botiga. Comprar cebes! Se'n va anar corrent com un esperitat, sense ni tan sols donar-me les gràcies. Tot i que el vaig lligar de peus i mans en certes condicions per evitar que provoqués cap problema greu. Però si el va obligar que es quedés al poder! No del tot. Però llavors es pot saber què li passarà a l'Ueki si tots els dons que té se li acaben, Si passa això, resulta... Què passarà? Doncs... Què? En Kosuke Ueki desapareixerà? Doncs... No els necessito per res, aquests dons de què parles. Que no els necessites per res? Per què t'encaparres tant amb tot això, si això és cosa meva? Espera't un moment! He dit que t'esperi! Un dels candidats a rei, Inomaru, malnom, bordador. Així, aquest és l'Ueki que em deien Kobayashi, ves per on. Hola, bordador. Sembla que encara no li has explicat ni què implica aquest joc ni allò del talent en blanc. El talent en blanc, que un cop obtingut, pot fer que tinguis tots els dons que vulguis. Pot quedar-se en blanc, però també pot ennegrir-se com el carbó. Quan se n'obtenen coses positives, qualsevol somni del món es queda curt. Do de caminar. Però quan se n'obtenen coses negatives, no només quedes lluny de fer complir els teus somnis, sinó que més veus com el teu somni et devora. Per això mateix, les persones que obtenen el talent en blanc han de ser uns quants escollits, i jo m'he proposat trobar aquest algú que destaqui per sobre dels altres, perquè em representi. Què me'n dius d'aquest Kobasen? Encara no ho he decidit. Només em queda una setmana per decidir si hi participes o no. Ueki, molt aviat arribarà l'hora de la veritat i posaré a prova la teva justícia. Ueki, què sents el que dic? Què ha passat? Era un somni? Somiava que estava menjant. És que menjaves com un desesperat. Escolta, tu, si continues com fins ara desapareixeràs. Ara no és moment de menjar! Què ha passat? Aquest noi és l'estudiant més perillós i més temut de tota l'escola de secundària Hinokuni, en Sakura Suzuki. Diuen que una nit es va carregar tota una banda i que va derrotar un os d'un sol cop.
Ai, si l'Ueki es fica en un embolic amb aquest paio! 8. Però què fas, idiota? M'has dit idiota? Es posa interessant. L'utilitzaré per fer la prova definitiva de reconeixement. Mira, és allà. Cas un tot, ja són aquí? On és la porta del darrere? Mori, paga'm el dinar, I què més? Espera't! Per fi els he perdut. Ostres, tu, però quins paios més pesats, noi. Però què carai fas aquí ficat, tu? Que ara eres aquí? Surts d'aquí, babau! No em podràs treure d'on soc. Això és ridícul, tros d'ase! Que m'ofego! Però per què no se'n desenganxa? Si està enganxat en Sakura, l'Ueki també es veurà implicat en tot un seguit de problemes. Aquesta serà la manera més ràpida de comprovar fins on arriba el seu sentit de la justícia. Et fa res dir-me una cosa? Per què fuges d'aquells homes? Perquè em persegueix un medicastre que es diu doctor Kuroiwa. I jo detesto profundament la gent de la seva mena. He cobert el seu estimat cotxe amb caca de gos per donar-li una lliçó. S'ho mereix, aquell curandero. Aquest gegant no diu la veritat. Vaig ser jo el que va empastifar de caca de gos al seu cotxe. Vaig ser jo i no aquest gegant. Aquell doctor Kuroiwa és un doctor molt dolent. La mare estava patint per la seva malaltia i ha fet que la mare... Tu només passaves per allà en aquell precís moment. Per què m'havies de protegir si es pot saber? No em toquis els nassos, babau! Protegir-te? D'on carai treus que et volgués protegir? Sempre em passa el mateix des que era un marrec. La gentussa interpreta malament les coses i em carrega el mort per tot el que passa al meu voltant. No m'haig de justificar per res, babau! Llavors, per què fuges, si es pot saber? Només t'has d'expulsar aquells pesats d'una puntada. Ets un paio fort, oi? És que una vegada li vaig prometre a una persona que no pagaria mai a ningú sota cap concepte. Ah, ja era hora. Per fi et trobo, mocós del dimoni. Els he trobat, però què? Com han acabat en aquesta situació? Mira, m'he desenganxat. L'home alt m'ha protegit. Ah, sí, ja et recordo. Ets un nen pollós i insignificant que no s'adona de com és de miserable. Espera't, torna! Però què has fet, insensat? Mireu quin detall. S'ha tirat ell mateix. Apa, aquí, tu. Un altre que se'n va de dret a l'aigua. Tu també ets amic d'aquell nen pollós? Sí. Ja s'entén, fas la mateixa cara de ximple que ell. Llença't a l'aigua amb ell, llavors. Les escombraries andaran amb les escombraries! Ai! Ai, no! Li ha pagat! Fa servir el seu poder sense cap por de perdre els seus dons. Ueki, ara podré comprovar de debò el teu sentit de la justícia. Camondena, sóc un nedador penós. Avança. Has d'avançar més. Gairebé ja et tinc. Molt bé. Ai, no, perdo el coneixement. Gairebé ho havia aconseguit. Ets tu. Bé, si seguim així no podré estirar-los cap amunt. No tenim temps. Amb això... Una distància curta. Au! Amunt! És impressionant. Segur que Déu et sabrà donar les gràcies amb escreix quan vagis a petar de dret al cel. Tu ets el meu contrincant. Ja ho sé que no pots pagar a ningú.
Això no m'agrada gens. No hauries de fer aquesta cara. Weki, si fas servir el teu poder altre cop et quedaràs amb un do menys. Si fas servir el teu poder sense por de perdre un do, podré comprovar el teu sentit de la justícia. Curaigua! No l'ha fet servir. Com m'imaginava. Tampoc tens un sentit de la justícia ben arrelat. Zero escombraries. Fem-ho possible en aquesta campanya. No pot ser! No veig escombraries. No n'hi ha enlloc. Escolta'm, en aquest món tot depèn dels diners que es tinguin. Jo, que tinc molts diners, sóc més important que uns pobres escurats com vosaltres. L'he espifiat. Ostres, no sabia que havien fet una campanya de neteja a la ciutat. I tu per què em mires així? Sigues educat i seu ara mateix! Ai, perdona'm! Tu eres el que no pot pagar ningú, oi que no m'equivoco? Ostres, noi, doncs és comprensible que m'ho diguis! Per què? No entenc com pot ser que aquests homes estiguin derrotant en Sakura Suzuki. Si és un noi violent que de seguida perd els estreps per tot. És que vaig fer una promesa. No pagar a ningú. Tampoc m'agrada gens que em miris amb aquests ulls. Que potser estàs enfadat perquè faig mal al teu amic. Weki, ets un burro! Per què fas enfadar aquest animal si saps que no pots fer servir el teu poder? Ui! Au, va! No m'hauria de donar tanta feina! Maleït Kuroigua. Algú l'ha de posar al seu lloc. Aquí tampoc hi ha escombraries. Les escombraries s'han de llançar totes juntes, home! Si no hagués fet aquella maleïda promesa al meu mestre, ara no m'estaria passant això! Ximple! T'havia prohibit que et barallessis amb altra gent. Sakura, encara no t'ho he explicat tot. Mestre, jo em vull fer més fort. Sakura! Si poso en pràctica el que he après, podré ser més fort. No perdré el temps enrocades en aquest dojo de segona! Per fi s'ha rendit? Ves per on, es veu que els monstres com aquest també tenen descuits que els deixen indefensos. No deies que posant-ho en pràctica et faries més fort? Saps per què no has aconseguit fer-te més fort, Sakura? Doncs perquè només vols emprar la teva força per beneficiar-te en tu mateix. Sakura, has de lluitar per algú. Lluitar per algú? I per qui? Per qui, mestre? Això ho has de descobrir tu mateix. Si promets que no pagaràs a ningú, ho acabaràs descobrint molt aviat. Abans del que et penses. Però ha passat tot un any i encara no ho he descobert. No hi ha escombraries. Què pensen fer aquests homes? Que parin! Els heu d'aturar! Per què ens passa això a nosaltres? Sakura, has de lluitar per algú. Haig de lluitar per algú. Adeu, adeu, nois! Lluitar per algú. Haig de lluitar per algú! Què diu? No em toquis els nassos, babau! Mal-llam, abans he pres mal. Quina mala sort. Ara! Arrenqueu! Els aturaré. Weki! No t'imagines la feinada que m'ha costat trobar això! Fora de donar-me feina, idiota! Gràcies.
això? S'ha tret un truc ben estrany de la màniga. Deixalla humana! Les escombraries també poden ser útils. Ostres! Se suposa que volia protegir els seus dons. Per què carai li ha hagut d'ajudar a aquest? Fer-me fort pel bé d'altres persones. No sé quina mena d'estudiants portaran els altres candidats a rei del món celestial, però un nano que només entengui la justícia a mitges per por de perdre els seus dons mai no podrà lluitar al 100%. Que participarà al torneig és segur, i només que ho faci igual de bé que ara, farà un bon paper. Que no m'has sentit? I pel que fa a l'examen Has final, de fer servir el teu poder. Si no et dono el meu consentiment abans, ho ha tindràs aprovat que la prova final. En Kosuke Ueki hi participarà. Dons d'en Kosuke Ueki. Li'n queden 9. Quan creia que jo sempre seria allà al teu costat, tu ja no hi eres. M'enyoro un xic, però no em sento sola i despreocupada. Miro aquell cel de colors suaus, els petits planetes que volen pel meu cor. Em porten molts records quan em sento perduda. Aquell dia nosaltres haurem trobat el que buscàvem a la llunyania. Els petits planetes que són els teus ulls no canviaran i tampoc la teva voluntat. Els petits planetes que són els teus ulls no canviaran i tampoc la teva voluntat. Al proper episodi, Revisió la de llei dons d'Ueki. de l'Ueki. Engegar uns brètols a passeig. Do de treure les noies. Eliminat. Engegar un metge corrupte a passeig. Do d'estudiar. Eliminat. Dos restants, 9. L'existència de l'Ueki està en perill. I en un moment com aquest, apa! Resulta que comença la lluita dels estudiants escollits pels candidats a rei del món celestial. Què? Un estudiant amb un vestit tradicional? Quin és el seu poder? Al proper episodi, la llei de l'inici de la lluita. Recordeu, les escombraries a la galleda de les escombraries.